El torneig de 3x3, organitzat per l'Escola de Bàsquet Viladecans, reuneix prop de 150 jugadors i jugadores al llarg del cap de setmana, amb equips de premini, mini, preinfantils, infantils, cadets i sèniors. Aquest torneig recapta fons per l'entitat Viladecans Solidària. Una activitat solidària que fem col·laborant amb Viladecans Solidària, i tota la recaudació, que són 3 euros per participant, pues ve aquesta causa. Tothom pot participar en el torneig, estigui o no vinculat a un club de bàsquet. Divertir-se una estona en un ambient relaxat, alhora que ser solidari, són els principals motius per apuntar-s'hi. És més passar-s'ho bé i jugar fent el teu esport. Passar-s'ho bé i jugar per recaudar diners. Ens agrada participar en els partits que fan aquí a l'Àtrium i sempre intentem venir tot l'equip a jugar un rato i a passar-nos bé. A diferència dels partits convencionals, el 3x3 pot practicar-se només en mitja pista. Normalment a jugar a mitja pista, qui fica saca normalment, però s'ha de sacar des del triple. Els fons recaptats es destinaran a la compra d'aliments per a la Creu Roja, entitat vinculada a Viladecans Solidària.